L'objectiu de les actuacions inspectores en aquest cas concret va ser revisar aquestes clàusules contractuals que podrien emparar aquesta modificació de preus de forma unilateral, i el que va determinar l'agència és que la pràctica es podia considerar abusiva, donat que causava un desequilibri entre el contracte i el perjudici que podia provocar en el propi consumidor.